Els capgrossos de Mataró completen a Vilassar de Dalt el primer 4 de 8 de la temporada. Els blaus actuen acompanyats dels castellers de Sants i descarreguen a la plaça de la Vila el 2 de 7 i el 3 de 8. Clàssica de 8 i per partida doble. La primera sortida de l'any dels capgrossos de Mataró ha estat a Vilassar de Dalt, en el marc de la seva festa major. Acompanyats dels castellers de Sants, els blaus han tornat a descarregar castells que ja van completar per la diada de Sant Jordi a casa, és a dir, el 3 de 8 i el 2 de 7 amb figuereta inclosa. La novetat va venir en la segona ronda, quan els mataronins van completar el primer 4 de 8 de la temporada. Els castellers de Sants van portar a plaça el mateix repertori. Totes dues colles es tornaran a trobar el proper cap de setmana a Barcelona en l'actuació d'aniversari dels de Sants. Això sí, ho faran acompanyats també dels castellers de Vilafranca.